En el ple extraordinari d'aquest dijous al vespre es va procedir al sorteig per la formació de les meses electorals per les eleccions del Parlament de Catalunya del proper 21 de desembre. Les persones designades en els propers dies rebran la notificació conforme hauran de fer de presidents i vocals de mesa durant la jornada electoral. A títol anecdòtic, dic que en el sorteig van sortir Montse Escutia i Míriam Montero, que aniran a diferents llistes electorals, per la qual cosa van ser excloses d'aquesta obligació. El ple també va incloure l'aprovació de la Declaració Institucional per la Llibertat de les Preses i els Presos Polítics. Es constata una vegada més que a l'Estat espanyol no hi ha separació de poders. Aquí tot es barreja. L'Estat està utilitzant la seva força, la força de les porres, la força dels jutges i la força dels fiscals. I això, almenys, hem de tenir el dret de denunciar-ho. Denunciar-ho aquí, denunciar-ho a la resta d'institucions, les catalanes, les estatals i les internacionals. I ja per acabar, doncs, m'agradaria dir que el 21 d'octubre tenim una gran ocasió, el 21 de desembre tenim una gran ocasió per donar-li la volta en aquesta situació. Vull que quedi molt clar de que és una posició d'abstenció. No estem ni a favor ni en contra de la independència de Catalunya. Amb això no entrem. Vull que quedi clar, perquè a vegades un vot d'abstenció es pot mal interpretar. Lluny d'aquestes preteses sense ànim de crítica a llurs mocions, el nostre grup, en convivència a la nostra realitat plural, en moltes vegades a diferents signes polítics i diferents idees, paleses moltes vegades en debats interns, debats portats amb el més estricte de la bondat democràtica, del respecte mutu a qualsevol idea personal de cadascú pugui manifestar, expressem en aquesta i totes les mocions de caire reivindicatiu de caràcter nacional la nostra idea d'abstenir-nos. Per mi no hi hauríem de ser, però jo t'he dit, jo potser disciplinar el partit i en aquest cas hauré de votar que no. El ple de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, amb el quòrum de majoria absoluta dels vots emesos pels 15 regidors i regidores assistents a la sessió, dels 17 que composen el ple, van aprovar la declaració amb 10 vots a favor, 6 d'Esquerra i 4 de Convergència, 2 vots en contra, un del PP i un del PSC, i 3 abstencions, 2 de la Plataforma Cívica i un d'UDEM.